Bon dia a tots i a totes des de Radio Parra, la teua ràdio escolar. El nostre programa d'avui serà un programa molt especial. El CIRA, passat i present. L'alumnat de projecte interdisciplinar de segon de l'ESO entrevistarà a l'alumnat de Neolectors 2 de l'Escola d'Adults del CIRA, que, amb la seva professora Marina, han treballat els jocs del CIRA des de la seva història personal. Us deixem amb totes les entrevistes. A gaudir! Hola, somos David, Marcos y Alejandro. Hoy le vamos a hacer una entrevista sobre el río Júcar. ¿Cómo está usted? Bien, ¿y vosotros? Bien. ¿Dónde vive? Nosotros vivimos en Alcira. Yo también vivo en Alcira. Nosotros sabemos que nuestra ciudad, Alcira, hace muchos años era una isla. No era una ciudad como es ahora, sino que estaba rodeada del río Júcar, que pasaba también por el centro de Alcira. Ahora en la actualidad las personas han desviado el cauce del río. Por eso cuando llueve o llueve mucho se crean tantas inundaciones. ¿Usted sabe cuál es la historia del río Júcar? Tengo alguna idea, sobre todo porque lo he vivido y también por lo que me han contado. Si le estamos haciendo esta entrevista, ¿habrá ido alguna vez? ¿Y cómo le pareció el lugar? Y si no ha ido, tendría que ir, porque para nosotros es un lugar muy bonito. La verdad es que me gusta mucho. Nosotros hemos ido varias veces con la familia de excursión en el colegio. El año pasado fuimos de excursión al río también. ¿Le parece bien cómo está cuidado el río Júcar? Nosotros pensamos en que el río, a comparación con el río de antes, está bastante descuidado y lleno de basura. A mí me gusta mucho andar por allí y pasearme, porque es un paisaje precioso. La verdad que ahora está algo descuidado porque la gente en sí no es responsable. Hace años el río estaba tan descuidado. A nosotros, nuestros abuelos nos han dicho que en comparación con antes, hace años en el río se veían los peces y cuando ibas no olía tan mal como ahora, que antes no veías tanta basura en el río como puede ser una lata de refresco. Vuestros abuelos tenían razón. Antes todo estaba más limpio, pero ahora hay muchas malas hierbas, cañas y además mucho vertido de alguna fábrica. ¿Te ha parecido bien que no hayan seguido el cauce del río? Pues realmente se hizo para bien, para evitar las grandes inundaciones, pero también por intereses materiales y económicos. A nosotros no, porque si tapan el cauce cuando llueve se puede inundar más fácilmente y corren peligro las casas y las pertenencias de la gente. En algunas zonas han mejorado, pero en otras, como las zonas bajas, aún se inundan, aunque hacen obras como el canal para ir mejorando poco a poco. ¿Tú conoces las bases en Alcira? La zona de las bases es la zona que más corre peligro cuando se desborda el río, porque es una zona que está al lado del río. Sí, la conozco porque vivo allí. Y es verdad que cuando estamos en alerta, enseguida subimos los coches a las zonas altas. ¿Tú conoces la pantanada de Tous? Va a ser que el pantano de Tous llovió mucho, no cerraron bien las compuertas y reventó. Fue una catástrofe en muchas partes de la Comunidad Valenciana. Sí la conozco, porque también la he vivido. Por cierto, lo pasamos muy mal.
¿Cómo pudo sobrevivir? Como nos han contado, aquí en Alcira, en la montañeta, fueron los servicios sociales a ayudar a la gente que no tenía recursos. Pues así es, lo pasamos muy mal y la gente íbamos allí para recoger alimentos porque todo estaba inundado. Esperemos que le haya gustado esta entrevista. Esperemos volver a vernos algún día. Sí, me ha gustado mucho la entrevista. Puede que nos volvamos a ver. Buenas tardes y mucho gusto. Por finalizar, nos gustaría poder escuchar su trabajo realizado en la Escuela de Adultos. Muchas gracias y... Muy bien. El riu Xúquer. Totes les ciutats tenen un passat proper o d'antany i, com no, Alzira és una d'elles. Des de la seva conquesta per Jaume I, el 31 de desembre de 1242, fins als nostres dies, la història ininterrompida ha sigut marcada pel progrés malgrat les riuades i inundacions que han creat moltes pèrdues igual agrícoles com personals i econòmiques. Alzira era una illa tancada per muralles i rodejada per dos braços d'aigua, evidentment del riu Xúquer. Sols tenia dos ponts que l'enllaçaven amb les afores i que en dia d'avui s'anomena la Vila, que és el barri més antic d'Alzira. Recorde que els meus pares em contaven, quan era xocoteta, que de xiquets baixaven per unes sendes al llit del riu a nedar i a jugar, perquè no era un riu capdolós, sinó més bé tranquil, menys quan plovia molt o diluviava, que creixia moltíssim, tinguent en compte també la vinguda d'aigües que baixaven dels pobles de dalt, muntanyes i barrancs, arrasant-ho tot al seu pas, anegant cases i l'horta. Un desastre. Aleshores, en els anys 60, la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que es creà el 1934, per decret es constituyó el 24 de novembre de 1935. Ja va tenir que actuar. Taparen el primer braç, que avui en dia és l'avinguda Sants Patrons, i tot seguit el segon braç, que és la continuació de la plaça del Regne, que és l'avinguda Lluís Sunyer, lindant amb les muralles a la vora del quartel de la Guàrdia Civil i en el lloc que està ubicada avui en dia. Encara, sobretot, en la tardor, la gent que ha viscut l'última gran riuada, la Pantanada, en octubre de 1982, aleshores, quan donen pels informatius alerta groga, pels barris baixos ens quedem tremolant pensant en l'imponent i devastador riu Xúquer. Finale. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i molt de gust de conèixer-vos. Igualment. Adeu. Adeu. Bon dia, estem així a Ràdio Parra amb Puri Xiner i Sole Benito, que ens van a contar un poquet el que saben sobre la vida dels casilicis i com era la seva infància entorn a ells, que, com sabem, es troben al carrer Sants Patrons en entrada a la plaça Major. Bon dia, xiques, com estan? Bon dia, Pablo. Buen día, Álvaro. Álvaro, perdona. Preparades? Preparades. Preparades. Doncs comencem. Sole, és vostè d'Alzira? Sí, soc d'Alzira. Purín, és vostè d'Alzira? No, no soc del Cirà. I d'on? Soc de Benicull, però fa 58 anys que visc així i molt a gust. Perdoneu que a lo millor tinc una miqueta de pesar perquè
Estic emocionada. Tranquil·la, tranquil·la. En quin any va néixer Soler? En el 1955. I vostè, Purín? Pues jo sempre dic que els anys és el que la persona representa. És de veres. Ho sé molt. Soler, quines són les seues aficions? Què és el que més li agrada fer? Pues les meues aficions són moltes, el que passa que ara a l'edat ja vaig canviant les aficions. Vaig, pues, caminar, el fin de setmana vaig a caminar per els senderos i aprendre el sol, per la naturalesa, disfrutant de l'aire lliure, fer un recorrido i caminar per sendes, a veure paisatges bonics, fer moltes fotos, això és la meva afició. Molt bé. I Purín, quines són les seues aficions? Doncs mira, a mi m'agrada molt el deport, perquè resulta que m'agrada molt caminar, m'agrada molt llegir, de tot. I també m'agrada veure alguna pel·lícula que siga bona, qualsevol pel·lícula no. M'agrada molt el deport, sobretot. Molt bé. Soler, què li pareix aquesta idea de la classe sobre conèixer més els llocs més importants de la nostra ciutat, d'Alzira? Me pareix molt bé, és una forma de conèixer el nostre poble i la història d'Alzira. I Purín, a vostè què li pareix? Sí, pues també el mateix. Molt bé, ya que nos ayuda a conocer nuestra ciudad y nuestros orígenes, que es muy bonito. Sí. Purín, aquesta és per a tu. Creu que ha canviat molt la ciutat des que vostè va néixer? Pues sí, sí que ha canviat molt, perquè jo, aunque no soc d'origen d'ací, pues veig els carrers més amples, els edificis més alts i tot més moderna. Aunque no m'haver agradat així, però està més moderna. Soler, vostè passa molt pels casilicis i com passa? A peu, en bicicleta? Sí que passe molta, per almenys una vegada a la setmana passe per ahí. I passe per ahí, o vaig en cotxe o vaig a peu, però quasi sempre a peu. Soler, la gent, els cotxes, etc. passaven molt sovint per ací? Sí que passaven molta gent, no tants com cotxes com ara, però sí que passaven. Purín, sí. He estat estudiant els casilicis i he pogut observar que la carretera passava entre ells i no, com ara, per enfront. Quan van canviar a l'actual orientació, què li va parèixer? Li va agradar? Vale. En 1967 volvieron a montar los castilicios del centro de una avenida creada sobre el antiguo río. Avenida Santos Patronos. A mí me hubiera gustado que conservaran la misma orientación. I Purín, en aquella època tenia la mateixa forma o color com ara? Veu alguna diferència? No, yo creo que tienen el mismo color. He estado mirando los casilicios antiguos y son el mismo color. O sea que yo creo que están lo mismo. Sí. Soler, quan la carretera passava entre ells, era tan ample per a tindre dos carrils o no hi havia tant de lloc? Sí que n'hi havia lloc, perquè passava una carretera per cada costat dels casilicis. Soler, com podem observar, ara tenim moltes botigues de roba, restaurants, bars. Abans hi havia tants negocis prop com ara? Perquè m'han contat no n'hi havia quasi res, ni botigues ni bar per allà. Purín, l'any 1936 van llançar les estàtues al riu en la Guerra Civil. Sap alguna cosa sobre aquesta data? Sí, claro. Sí, m'ha tingut que documentar perquè jo en aquell temps no vivia així. Ja. Ni havia nascut tampoc. Sí. Bueno, pues yo en la contestació 12, després de la contienda, que esta xica fa una pregunta molt bé, pues sacaron del ciénago solamente la figura de San Bernardo. De las hermanas Gracia y María se recuperó la imagen de Santa María descapitadas. Fueron modeladas por el escultor Antonio Ballester.
la imagen de Santa María cayó al río. Se recuperó la imagen. Santa Gracia no apareció. Santa Gracia fue destrozándose sobre la calzada del puente, destruyéndose totalmente. O sea, va a caure de dalt del pont y... Era esa misma noche, confidencias de un amigo que fue quien llevó los restos en un carro, fueron llevadas las destrozadas piedras de la imagen junto con los escombros de la iglesia de Sant Agustín para llevarlas al Camino Hondo, hoy Avenida Joanot Martorell. Lo que cayó al río fue Santa María también. El motivo por el cual obra mi poder las facturas de las antedichas imágenes, menos la de Santa Gracia, que fue que el entonces alcalde quiso que fueran en una misma factura. O sea, que aunque Santa Gracia no estaba recollida en ningún puesto, estava tirada en el riu, Sí. en el braç que baixava per baix del pont, la tiraren allí, que ara és Joanot Martorell. I ja, aunque no la construïren, sí que va agarrar i la ficaren en la mateixa factura que ficaren a Santa Maria. Sí, m'ha sorprès això perquè no sabia res sobre aquesta data i ara les veuré d'altra forma. Pues m'alegra molt que t'hagi agradat perquè és molt interessant la història. A mi m'ha agradat moltíssim, moltíssim la història. No, és esto. En aquella època, Purín, en aquella època tenia la... vale. Sole, et pots creure que hi ha persones i xiques que no sàpiguen què són els cassidicis? Pues sí, és possible. Jo tampoc ho sabia, perquè no he viscut tota la vida així i tampoc ho sabia. Purín, quina importància li dona a vostè als cassidicis? Pues molta. Quin número estàs ara? 14. A ver, que me ha descontado yo un poquete. Vale, sí. Pues mucha importancia. Porque al saber la historia aún me gusta más. A la 15, Purín, coneix la història de Sant Bernat, el patró d'Alzira, Maria i Gràcia, les germanetes? Sí, la cuento en la historia. Te Sí. gustará. Sole, la carretera passava entre els edificis i la plaça Major, però on passava exactament? Per on està el parc ara mateix, més cap a dins? Abans estava només el pont de Sant Bernat, perquè el riu passava per baix. Doncs així acabem la ronda de preguntes i ara m'agradaria escoltar el treball que heu fet a l'escola d'adults. Li Vale. dono la paraula. Gràcies. Mira. Dic jo primer. Ara te llegiré jo la meva, Vale. que m'agrada molt, No he ficat tot el que és, perquè hi ha moltíssimes coses, de la història, però bueno. M'imagine. Mira, soy discípula de la Escuela de Adultos del Neo2, de Alzira. Cuando nuestra maestra Marina nos dijo que si queríamos escribir sobre monumentos, teníamos en Alzira, que por cierto, hay cosas muy interesantes. No sé por qué quise hablar sobre los caselicios. Y la verdad, he descubierto cosas muy interesantes. Desde que sé que tenía que contar la historia, ¿sabéis lo que hice? Ir al puente de San Agustín, ya que es así como se llamaba este puente anteriormente, y ponerme en medio del mismo para mirar los rostros de San Bernardo y sus hermanas. Por favor, cuando paséis por el puente, levantad la cabeza y mirad los rostros de San Bernardo y las hermanas.
porque se merecen que nos paremos un poco por todo lo que han sufrido. Perdoneu, pero ahora contaré lo más interesante de la historia. Ahmed Almesur era el nombre de San Bernardo, hijo del reinado moro de Carlet. Almesur nació en el año 1135 en Pintafarrés, una pedanía que ya desapareció y que se encontraba cerca de Carlet. Actualmente, en ese lugar hay una ermita que se venera a San Bernat. Fue educado en las cortes musulmanas de Valencia, donde destacó por su prudencia y laboriosidad. Eso le hizo merecedor de la confianza del rey de Valencia y le dio importantes cargos. Por sus trabajos conoció a unos monjes, le gustó tanto lo que hacían que se pasó al cristianismo y entró en un convento cristiano cerca de Tarragona. Ahmed Almesur lo bautizaron el 20 de agosto de 1136 con el nombre de Bernardo. Era conocido por San Bernardo de Claraval. Les daba muchas limosnas a los pobres y su fama fue creciendo. También sanaba a los enfermos. Un día le pidió al abad volver a Carlet. Cuando llegó, se encontró con que sus padres habían fallecido. Ahora quien gobernaba era su hermano. El hermano, al ver que se había convertido en el cristianismo, lo encarceló. Sus hermanas, Zaida y Zoraida, que eran iban a verle, hablaban con él. Ellas también se convirtieron al cristianismo. Al ver cómo las trataba su hermano, Bernardo, y sus hermanas, decidieron huir. En el camino, las hermanas fueron bautizadas en Guadassuar con el nombre de María y Gracia. Montseur mandó que los capturasen, pero ellos se escondieron en un bosque cercano al río Júcar. Pero el barquero, los del río, los vio y los denunció. Mansur quería que renunciaran al cristianismo, pero como ellos se negaron, los martirizaron sin piedad. San Bernardo vio con horror cómo mataban a sus hermanas. Esto aconteció cerca de Alcira. Fue en el año 1180, según cuentan, entre el 20 y el 23 de julio. En un lugar entre campos de naranjos hay un pequeño monolito conocido como la Pileta del Mártir. Es un sencillo retablo de cerámica con los nombres de los mártires, santos patronos y Alcira, que si podeu anar a veure-lo, aneu. No es ninguna gran cosa, pero está molt bé. Fueron enterrados por personas anónimas de Alcira. La noticia se propagó con todos los reinos cristianos. Actualmente, después de todas las peripecias que han sufrido, están enterrados en la iglesia de Santa Caterina. Las fiestas de estos santos patronos se celebran el 23 de julio. Alcira tuvo un gran protagonismo con los restos de San Bernardo, pero es muy largo de contar. Estoy emocionada de haber cogido los casilicios y de haber conocido toda la historia de San Bernardo y sus hermanas. Los casilicios llevan con nosotros 2 siglos y medio, observando desde el puente la vida de los alcireños. Se acabaron de construir en 1717
y los llamaron el Puente de San Agustín. Nunca le han cambiado el nombre, pero al estar los santos con el mismo nombre, comenzó a ser conocidos como Pont de Sant Bernat. Ay, perdoneu. Las figuras miden 1,85 metros. Una de las hermanas fue destruida en la Guerra Civil Española y fue modelada de nuevo en 1943. Hoy son un referente de los alcireños. Moltes gràcies. Així, ara Sole ens va llegir el seu treball. Ja. Avenida de los Santos Patronos. En 2017, los casicilios de Santos Patronos María y Gracia cumplieron 3 siglos de vida. Lamentablemente, un monumento que durante los siglos presidió desde el puente la vida cotidiana de los alcireños. Pasó sin pena ni gloria. Tan importante aniversario a pesar de estar ahora enclavados en una de las emblemáticas avenidas de la ciudad de Alcira. Los casilicios se acabaron de construir en 1717 y fueron costeados por Jaime Cervera y Nicolás Bas como muestra de su devoción por los santos patronos. Se erigieron sobre los tajamares del ya existente puente de San Agustín. Aunque formalmente nunca se le cambió el nombre al puente, es evidente que al estar coronado por los casalicios en honor de San Bernardo y sus hermanas, pronto empezó a ser conocido como Pont de Sant Bernat. Siguiendo el plan de remodelación urbana y tal como don Ricardo Fruixat nos relata, en 1966 se desmontaron los casalicios volviéndolos a montar un año después, con el puente ya desaparecido. En el centro de la nueva avenida creada sobre el antiguo lecho del río, apenas 4 o 5 metros de sus tajamares originales. En Nueva Avenida se le denominó de los santos patronos. Bueno, ahora tengo una xicoteta de la meva infància. Yo era una niña, recuerdo que hace más de 50 años, cuando yo venía de vacaciones de Francia, iba con una amiga a pasear por la avenida. Yo recuerdo que era un ir y venir de gente que se cruzaba contigo constantemente y se te quedaba mirando. Y así recuerdo cómo los chicos se acercaban a ti para tener una conversación. Era otra época, la juventud no usaba móviles. En las tardes que salíamos un rato para distraernos y de esos paseos anda y vengo, pues algunos chicos más atrevidos se acercaban y tenían unas palabras contigo para intentar poder dialogar un rato. Y así se conseguía tener una amistad, pero siempre con mucho respeto y siempre llegando a casa a una hora prudente y no demasiado tarde. Así terminó. Pues, moltes gràcies. M'ha encantat les vostres històries, el vostre treball i el vostre orgull de donar-nos, de dir-nos el que ha sigut la història de Sant Bernat i la teua història, Sole, de xiqueta. I així acabem amb l'entrevista. Gràcies a Sara Fita i a l'Escola d'Adults per haver fet aquest treball sobre els casilicis i més que n'hi haurà. I així acabem. Vos ha agradat? Molt, molt. Hem estat molt contentes de veure que tu has agarrat els casilicis. Gràcies, a mi també. I així acabem. Moltes gràcies. Gràcies a tu.
Hola, bon dia. Soc Héctor, de segon de l'ESO. Aquesta entrevista forma part d'un projecte trimestral per a conèixer millor Alzira i els llocs històrics més importants d'aquesta ciutat. En el meu cas, hem llegit la Vilesa i volíem fer unes preguntes sobre aquesta empresa. També volia donar-li les gràcies per a participar en aquesta entrevista. Digo uno. Com et diuen? Me diuen Pepe. Vius en Alzira? Sí, Com et sents més còmode si parle de vostè o de tu? de tu. Has tingut alguna altra experiència similar amb estudiants? La veritat que no. Què et va parèixer la idea de vindre a aquest institut? Per a mi de categoria. Has treballat en la Vilesa o coneixes algú que ha treballat en aquesta empresa? Jo no he treballat mai, però tinc un tio que sí. I quina experiència ha tingut? Mon tio se va jubilar allí i tot. Sap qui va fundar la Vilesa? Don Luis Sunyer Sánchez. Què va suposar la Vilesa per a Alzira? I per què creus que va ser tan important? Crec que va ser molt important perquè va emplear a molta gent del poble. Quins canvis va tindre durant el temps d'aquesta empresa? Que es va modernitzar molt, ja que tota la maquinària ha avançat. En quin aspecte creus que ha millorat la Vilesa? En les condicions de treball, perquè les màquines faciliten les tasques. Has provat algun producte d'aquesta empresa? Els polos de sobret, de plàstic. Has provat algun producte d'aquesta... Has variat molt l'aparència de la Vilesa fins ara? Ara és completament diferent. Com ha resultat aquesta experiència amb nosaltres? T'ha agradat? Sí, molt. Moltes gràcies altra vegada per participar en aquest projecte. Esperem conèixer amb vostè, si és possible. Bon dia. Pepe, ens agradaria que ens llegiria la teua redacció sobre la Vilesa. Vale, pues jo vaig a contar una xicoteta experiència que tenia de xicotet sobre la Vilesa. Vale. El primer record que tinc de l'empresa de la Vilesa és durant la meva adolescència. Tindria jo uns 12 o 13 anys. Davant de la casa hi havia horts de tarongers que es perdien a la vista. I després d'estos camps es ven 2 o 3 naus industrials immenses. Als ulls d'un xiquet estaven ubicades a l'eixida d'Alzira, en la carretera de Tavernes. Algú ens va dir que allí es feien fàbriques, es feien gelats. Perdoneu perquè és un poc nerviós. I cap allí que ens anaren tota la colla d'amics. Darrere de les fàbriques estava el camí de l'arena, encara que nosaltres li diem el camí de la basura, perquè s'hi amuntonava molta gent i deixaves no sols de les fàbriques, també de la gent que les tirava allí. A aquest camí anaven tots els amics, també molta gent del poble, a replegar els polos de bosseta de plàstic. Quan acabàvem l'escola, per la vesprada, anàvem cap allí i tornàvem a casa carregats de gelats. Els pares no volien que anàrem perquè era tot camp, però no els feien cas. La tentació de menjar gelats
de Baes era massa gran. Quan tenia uns 16 anys i treballava com a mecànic en un taller, a vegades anava al taller que havia dins d'Avidesa a reparar algunes peces dels seus camions. A mi m'agradava molt anar allí i veure com de gran era el taller que tenien. Un altre record que tinc de l'Avidesa és la gran quantitat de gent que treballava a la fàbrica a l'estiu. Durant l'hivern anaven a treballar al camp i als magatzems de taronja i a l'estiu treballaven als gelats. També recorde que l'any 1968 va tocar la loteria de Nadal a Alzira. La majoria del premi que es va repartir en participacions entre els treballadors i les treballadores d'Avidesa. Moltes gràcies, Pepe. Acabem així l'entrevista. Ha fet un plaer. Fins la pròxima. Moltes gràcies. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Em presente. Em diuen Ivan. Siguin benvinguts a un dia més a Radio Parra. Avui parlarem sobre el nostre magnífic pont de ferro. En el dia d'avui ens acompanya Rosa. Aquesta entrevista naix a través de l'aula de projecte interdisciplinar, dirigit per la professora Sara Fita, de l'Institut José María Parra, amb l'idea d'aprendre un poc més sobre la història de la nostra ciutat d'Alzira. Bé, dit això, comencem amb les preguntes. Primera. Puc fer un aclariment? Sí. Val. Pues jo he vingut així en el propòsit de contestar a les 10 preguntes que m'han fet. 9 són només del pont de ferro. La resta no té res a veure en el pont de ferro. Segueix preguntant el que vulguis. Bé. Primera. És vostè d'Alzira? Jo visc en Alzira. I va néixer a Alzira, no? No. No. I on va néixer? Pues els meus pares volgueren que jo naixera en el Vergero. I vaig néixer en el Vergero. A quin any? L'any que s'acabava la Guerra Civil Espanyola. El 1939. 1900 què? 39. Sí, és història. Bé, la quarta pregunta. A l'any 1982, quan la Pantanada, o més coneguda com la Pantanà, vostè pensava que el pont es podria caure o arribar a trencar-se? Impossible. Està recolzat per potents murs de contenció, subjecte per 2 arcs tirants paral·lels a la plataforma. Mai ha plegat l'àvia a la plataforma. Quan hi va ser adolescent, hi havia canyes al riu? Sí, les canyes es crien a la vora del riu. Clar, avui en dia no es pot nedar al riu per tota la contaminació que hi ha. Vostè, en aquella època, nadava al riu o coneixia algú que nadara al riu? En aquella època, el riu era la nostra manera de poder nedar i refrescar-se. Els dies calorosos de l'estiu. Va. Vostè, a quin any creu més o menys que hi portava més caudal el riu? L'any de la Pantanada, en 1982, el pantà deixà córrer 120 milions de metres cúbics d'aigua per al riu Xúquer i tot va passar per baix del nostre pont. I a la població, al principi, quan anunciaren... Mira si n'he passat, que ne portava tanta aigua. El Xúquer portava un cabal com el riu Mississippi. Tant de caudal portava? Sí. Sí, perquè el pantà tenia molts litres i tots van passar per baix per ací.
I te puc dir més avant, crec que te dic els litres que portava, però bueno, ja ho saps. I a la població, al principi, quan anunciaren tant la primera reforma com la segona, els va agradar la idea? Sols s'ha fet una reforma de manteniment. Està anotat en el paràgraf 6, si la població estigués d'acord. Només n'hi ha que una reforma. El que ho hagi llegit sap que només n'hi ha que una. Està anotat en el paràgraf 5. I en el pont de ferro que hi havia en aquella època, hi podien transitar vianants o podien transitar tot tipus de vehicles i vianants? Per el pont de ferro, en aquella època, passaven veïnants i tot tipus de vehicles. Antes, igual que ara, sempre és molt segur passar. I en aquella època hi havia molt de trànsit. Alzira era una ciutat que més treballava en la taronja. Hi havia molts magatzems i la taronja tenia l'eixida per el tren, mils i mils de quilos passaven pel pont cap a l'estació. Més totes vianants que eixia i entraven a Alzira. Era l'única entrada i eixida. Pues el pont sí que era fort. Pues sí, igual com ara. Està fet de ferro, que se va fer en les últimes... A veure, això se va fer en 1900, de l'11 al 17. I fa 7 o 8 anys se va fer la Torre Eiffel en ferro, que va ser el primer que se va fer. I este senyor va agarrar el mateix que aquell senyor va fer la Torre Eiffel, i ho va fer igual. És el primer de ferro que n'hi ha per tota la contorna. I a l'any 2018... Dime la pregunta. La 11. Va. A l'any 2018, quan donaren la notícia de que anaven a retirar totes les canyes possibles a la vora del riu, li va agradar la notícia? Per baix del pont de ferro sempre està prou despejat, però quan el riu passa pel pont del Borrego, ahir s'acumula moltes canyes i quan venen les pluges es fa un gran tapó. No deixa córrer l'aigua, a vegades tenen que prendre decisions que no s'agraden. I a vostè com li agradava més el pont? De color metàl·lic o el color que hi ha en aquests moments, que és el roig? Jo sempre he conegut gris focs, però hi ha un ballet un poc il·luminat i el pintar metàl·lic. El color vermell és el seu color primitiu i conserva de correcció. Estava també, per això s'ha tornat ara a fer, quan l'han estudiat ara s'han donat compte quan estan mirant tot i l'han tornat a fer així. I com li agradava més el pont? De madera o de metall? Es refereix a un pont per creuar Alzira? El metall no sé si serà prou fort. Crec que el ferro és més que el metall, no ho entenc molt, però el que he vist. En Alzira havia un pont de fusta. Estava per creuar a la part del Gran Teatre. Era xicotet, era una passarel·la. I quan va ser adolescent, vostè o algú conegut es banyava o es va trobar algun reptil al riu? En el riu Xúquer, en el fondo, hi ha un molí. Allí es trobava de tot, granotes, serps, de tota classe n'hi havia allí. Els pares no volien que anàrem a nedar per el que n'hi havia de perill. Bueno, nosaltres igual anàvem, perquè eren joves, però allí, encara que no d'això, allí anàvem molts enfogats. Pues la veritat és que coneixia aquest tipus d'informació. Pues el molí en Castellí. Està a l'altura del quartel de la Guàrdia Civil, però se mira a dir, més o menys està per allí. Jo sols de sentir el nom de les serps ja m'entren escalofreds. No puc les anar més. serps no fan res, tu les deixes que vagin i elles fan el seu camí. Quan fan és quan tu vas a furgar-les. I vostè solia passar molt pel pont? De xicoteta jo vivia en el Cristo. El Cristo és aquella zona, com s'anomenava el barri del Pont. Allí anàvem a veure passar els carros, perquè feia molt de soroll, feia molt bonico, i el pont feia aixina i se manejava un poquet. Allí ens agradava veure com passava el riu per baix dels nostres peus.
De major, treballava en una de les amagatzens que es troba a l'altra part del pont de ferro. Tots els dies creuava el pont 4 vegades. Quan plovia i feia aire, es tenien que agarrar perquè si no mos n'anàvem. Sempre mos paràvem en un costat o l'altre per passar unes quantes persones juntes. Mentre hi estava realitzant aquesta investigació, vas descobrir que la primera rehabilitació del pont de ferro hi va costar 400.000 pessetes, que avui en dia són 2.400 euros. Em vas quedar un poc anonadat perquè avui en dia 2.400 euros per a la rehabilitació d'un pont de ferro no és res, però en aquella època serien molts diners. Si el pares a llegir el relat de la meva investigació, veuràs com les 400.000 pessetes, avui en dia 2.400 euros, és el que costa de fer. Això està en el paràgraf 3. De 1910 fins a 1995 passaren 78 anys. És la primera i única rehabilitació que s'ha fet. Costa 37.778.881 pessetes. Avui crec que són 6.296.480 euros. Ha costat més el mànec que l'aixà. No sé si sabràs el que vol dir el mànec i l'aixà. Más o menos sí. Sí, què vol dir? Pues que el pont va costar en fer 2.400 euros i després la rehabilitació ja són 6 milions. Molt bé. Claro, i 6 milions per a la rehabilitació d'un pont, sabent que costen 2.400 euros en fer-lo, pues és molta quantitat. Sí, però de 1917 a 1995, que se va rehabilitar, és el que puja el nivell de vida. Entonces pujava molt. Pareix que ara només siga quan puja, però entonces són 78 anys que tots aquests diners és el que va pujar. Així que, en comparança, estava igual. I vostè coneixia gent que vivia al voltant del pont? Sí, coneixia molta gent del barri del Cristo. Jo he viscut al voltant del pont. En el fatal dia del 20 d'octubre de 1982, tots els ciutadans d'Alzira estaven molt preocupats. Sabien el caudal d'aigua que portaria el pantà. Els que pogueren pujaren cap a la muntanya del Salvador o a les plantes altes. Bé, m'han comentat que vostè ens ha portat també un treball sobre el pont de ferro. Anem a escoltar-lo. Un treball no, n'hi ha dos. Este, vols que te'l lliga tot? Pues molt bé. Mira, pont de ferro d'Alzira. És un pont que uneix el barri de les Barraques amb el centre d'Alzira. La necessitat d'aquest pont va sorgir a conseqüència de la inundació del de Sant Carles en 1864. Era d'Obra. I havia durat un munt d'anys i en una riuà, en aquesta riuà, va faltar. L'obra s'inicià en 1911 i finalitzà en l'any 1917. Substituís el pont de Sant Gregori, que s'havia construït en el segle XIV i que visqué fins a 1921, perquè va estar uns anys mentre se va acabar. I el de ferro i el provaren, després tiraren l'altre. Es va encarregar el projecte en 1899 a don Enrique González Granada. El pressupost fou de 400.000 pessetes d'aquell temps, que és el que t'he dit en el paràgraf 3. Es tracta d'un pont d'un sol arc, sense més. Se sosté en dos tirants. Se sosté en tirats de 72 metres de llum, 72 metres, recolzat en potents murs de contenció. La plataforma està subjeta per dos arcs tirants paral·lels, separats de 6,1 metres i l'altura del arc és de 8,90 metres. L'estructura està reforçada per 32 bigues verticals.
acoplades travessalment, en forma de creu de Sant Andreu. Als extrems l'obra descansa sobre uns ròtols metàl·lics que estan encostades als contraforts del pedra del sillar. Per això, després, si vols, te dic quan se va arreglar, el que costa i tots estaven conformes de lo que havia sigut, perquè crec que te ho he contestat per ahir, però bueno, perquè ja portava molts anys. El pont de ferro d'Alzira ha complit, ara ha complit 104 anys. Està declarat com a bé local, inscrit en el catàleg del Pla Especial de la Vila. Dècades més tard, en març de 1995, va ser reparat en un pressupost de 36.778.881 pessetes. S'han col·locat 7.500 nous caragols en la reparació. L'estructura principal, l'arc i les bases paral·leles, estaven en perfectes condicions. L'aigua no havia produït erosió en l'acer. Entonces se conserva, llevant d'aquesta reparació, que més que res van ser escarols que posaren i alguna plaqueta que no té importància, doncs està igual. És dir, tenia per un segle més. Puf, ja serien 204, no? I més, perquè si el de Sant Carles va durar del segle XIV fins 1864, doncs és un muntó. Molt de temps. Bé, amb aquest treball hem finalitzat l'entrevista. Què tal? Com li ha semblat? Bueno, no ha estat mal del tot. Ha estat a gust? Sí, a gust sí. El que passa és que no he trobat unes preguntes que m'agradaren, perquè totes les que n'hi ha sobre el riu Xúquer, n'hi ha altres companys que les han fet. Entonces, sobre el riu Xúquer, pues era un altre tema. Creia que veren avui més preguntes sobre el pont de ferro. Bé, pues moltíssimes gràcies de nou per acudir a aquesta entrevista i per poder fer això possible. També agrair de nou a Sara Fita, que sense ella això no haguera sigut possible funcionar. I gràcies a tots i a totes per escoltar aquesta entrevista. Em despedisc. Una gran salutació. Adeu. Adéu-siau. Hola, som Ethan i Imam i som d'Alzira. Tenim 13 anys, estem ací de l'assignatura PID. PID és una assignatura per a treballar en grup i més coses. I ara estem fent aquesta activitat per a conèixer la nostra ciutat i conèixer també els llocs més emblemàtics. I te farem unes preguntes personals i després de l'antic llevador. Com et diuen? Carmen. Quants anys has passat en l'escola de majors? 12. Vius prop de l'antic llevador? No. De quin barri vens? De l'Alquirieta. On vas néixer? En Alzira. Tu vas llevar la roba a l'antic llevador? Sí. Tinc curiositat de si les persones anaven amb els seus fills normal per el carrer com es va construir en la Guerra Civil, doncs era perillós. Tu anaves amb la teua mare o pare? No, no havia nascut. Joan Guardiola va ser un gran arquitecte molt important en Alzira. El coneixes? No, però sé que va fer el Gran Teatro, els llevadors i Casablanca. T'agrada l'antic llevador? Sí. Quan fa de temps que no ho has vist? Per fora quasi sempre, però per dins farà de 15-20 anys segurs. Saps si es podrà visitar l'antic llevador? Sí. Tu creus que era important en Alzira per a llevar la roba? Perquè com havia un riu, podíem llevar allí. Pues sí que era important perquè allí, a part que no feia tant de fred, n'hi ha dos bases
i primer llevaves la roba i després la rentaves. I entre això, en el riu, feia un fred que tremolaves. El 23 de març, l'any 1937, els teus pares van veure la inauguració? Suposo que sí. Tu saps si va sofrir coses perquè era en la Guerra Civil? No. Va afectar l'antic llevador per el Tous? No, perquè ja estava tancat. Hem llegit que es va construir 4 llevadors, un en el carrer Cid, altre en l'Hospital de Santa Llucia i altres 2 en el Raval de Santa Maria i en l'Alquerieta. És veritat? Sí. Tu saps que ho han reconstruït? Sí. I havien fet en l'antic llevador el 24 d'octubre exposant fotografies antigues i més coses. Ja. Sí, però jo no ho he vist això, no vaig anar a la inauguració. Gràcies per contestar aquestes preguntes i per el teu temps. També m'ha agradat conèixer-te i espero que en una altra volta nos veiem. I esperem que te l'hagis passat bé. Jo molt bé, i vosaltres? Sí. Sí. Molt bé. I també m'agradaria escoltar la teua redacció que has fet. Molt bé, ara vos la llisc. En l'any 1938 se inauguró el lavadero público de la Alquerieta. Está situado a la izquierda de la carretera que va al Hospital de la Ribera. Antiguamente estaba rodeado de árboles y plantas silvestres y del huerto de pararrayos. Los niños, mientras sus madres lavaban, jugaban en el huerto. El lavadero tenía 2 balsas grandes, alargadas, con 2 chorros de agua, una para lavar y otra para aclarar. Impresionante. Todo el día estaba saliendo el agua fresca, limpia y cristalina. Una maravilla. Todos los días las mujeres cogían una ferrada, la llevaban de ropa sucia y con jabón hecho por ellas mismas se iban al lavadero a lavar. Tenían el orgullo de ver quién tenía la ropa más blanca. El antiguo lavadero de la Alquerieta, declarado bien de reverencia local, comenzó a recibir visitas 4 años después de abrirse solamente tras su larga restauración para conmemorar el aniversario de la República, periodo durante el que se construyó e inauguró. 80 años antes, el edificio tardó 7 años en rehabilitarse. En 2016, aunque tras muchas dudas sobre su destino, se optó finalmente por convertirlo en museo. En su fachada se conserva el único escudo de la ciudad, con la corona republicana. El lavadero fue construido bajo un estilo profundamente recepcionista, estética que distaba mucho del modernismo habitual utilizando por Juan Guardiola, arquitecto municipal. Este cambio de estilo fue consecuencia del contexto de inestabilidad política y social de la época y reflejaba los ideales difundidos por la República. Al llegar el agua corriente y las lavadoras a las casas, estas infraestructuras cayeron en desuso y fueron suprimidas el 1 de julio de 1975. M'ha agradat molt la teua redacció. Moltes gràcies. A mi també. Moltes gràcies a tu també. I'm a creep, I'm a weirdo. What the hell am I doing here? Bon dia. Bon dia. Em diuen Marqui.
i avui vinc a parlar-te del Gran Teatre d'Alzira. Espero que t'agradi tant com a mi i ara sí comencem amb l'entrevista. Com et diuen? Paqui. Eres d'Alzira? Sí. Has viscut tota Han ajudat en Alzira. Has viscut tota la teua vida a Alzira? Sí, sí. He viscut així tota la vida. Quin vincle tens amb Alzira? És la ciutat de mi corazón. Creus que és important que Alzira tingui un teatre? Sí, és molt important el Gran Teatre d'Alzira. He llegit que la gran nevada de l'any 1960 va afectar el Gran Teatre, tu ho sabies? Sí, i va fer molt de mal. T'agrada el teatre remodelat o prefereixes com era abans? Antes estava bé, ara millor. Quan vas anar per última vegada al Gran Teatre? Pues a la nova renovació que vam fer. Quin espectacle és el que vas veure? Espectacles varios. Què destacaries del Gran Teatre com a edifici? Todo en su conjunto. He llegit que quan van passar les inundacions tu ho veus viure? Sí, les dels... Era muy joven. També he llegit que l'any 2004 es va cremar el teló. Sí. I sabies que el Gran Teatre... Anir d'excursió i en el centre ho van explicar. Sabies que el Gran Teatre complís 16 anys el dia 16 d'octubre? Sí. ¿S'està? ¿T'agradava el Gran Teatre? Sí. Bueno, ahora está más bonito. Estos ya les he fet. Creus que és important que Alzira tingui un teatre? Sí, porque es muy importante porque Alzira se lo merece. Respecte a l'agenda cultural del Gran Teatre, què és el que més t'agrada? Les obres teatrales. Quin altre tipus d'activitats inclouries en la seva programació? Las presentaciones falleras, me gustan mucho. Fins així l'entrevista. Espero que t'hagi agradat compartir amb mi aquesta experiència. Gràcies per la teva atenció. Ha sido todo un placer estar en esta entrevista. Per finalitzar, m'agradaria poder escoltar el seu treball realitzat a l'Escola d'Adults. Li dono la paraula. Gran Teatre. Cuando tenía 12 años empecé a ir al Gran Teatro a ver películas. Allí nos juntábamos todos los niños de mi edad y lo pasábamos muy bien. El Gran Teatro se inauguró el día 21 de septiembre de 1921 y se dio ese día pudo verse Mayusa de Amadeu Vives. En 1956 se presentó un gran proyecto para la construcción de un nuevo anfiteatro. Juan Guardiola fue finalmente que llevó a cabo este proyecto. Pero al fallecer este conocido arquitecto alzireño, la construcción y la explotación del teatro pasó a ser su hijo, Rafael, quien también abandonó el cargo suspendiendo las sesiones cinematográficas en mayo del 65, tras 18 años de actividades interrumpidas.
A principios de los años 30 actuaron en el Gran Teatro los barítonos cubanos Alfredo y Eduardo Brito, Marco Redondo, Antonio Machín, los alcireños hermanos Núñez, Enrique Pachín, Mari Carmen Solves y otras piezas valencianas. Y además el Gran Teatro también ha sido la casa de todos los falleros de Alzira. Ja. Moltes gràcies, fins a la pròxima. Gràcies a tots, xiquet. Hola, avui tenim el plaer de poder entrevistar a Vicent, que ens contarà un poc sobre la Murta. Som Maria i Naomi, tenim 13 anys i som d'Alzira, i avui anem a fer-te una entrevista sobre el monasteri La Murta, per a projecte indisciplinari. Aquesta idea ha sigut possible gràcies a Sara Fita, amb l'idea de conèixer un poc més la Murta. Gràcies per vindre i comencem amb les preguntes. Encantada contestaré el millor que sàpiga a les vostres preguntes. Eres d'Alzira? Vaig vindre a Alzira amb 8 anys, així que soc més d'Alzira que del meu poble, que es diu Pinet i és de la Vall d'Albaida. Per què vas elegir la Murta per a fer el teu treball? Perquè sóc una enamorada de la Murta, que m'encanta i em relaxa visitar-la, gaudir de les seues ruïnes, de la naturalesa. En la tardor m'encanta la varietat de colors. Com t'agrada que se dirigisquen a tu, vostè, Vicent? M'agrada que em diguen Vicent. Em pareix més familiar i més amigable. Per a tu, què significa la Murta? És un lloc on he trobat pau, relax, benestar, on t'olvides dels problemes per un rato. Es troba en el mateix estat que antes? La Murta... no. La falta de manteniment, el referent al monestir, pues lamentablement ha acabat en ruïnes. Avui crec que reconstruir-lo seria impracticable i econòmicament no es podria fer. La Murta ha tingut moltes reformes? Sí, en l'època en què estaven els monjos feren moltes reformes, fins que ja es van despoblar de monjos i van abandonar i tot va anar amb ells, fins que l'abandono va ser total. Per a tu la Murta ja no és el que era en la teua època? En aquests moments està millor conservat. Està sempre vigilat també per si de cas eixir algun incendi, perquè seria una pena acabar en tanta bellesa. Per a vostè, quina és la part de la Murta més important? M'encanten les ruïnes, però el que més m'agrada és l'entorn, rodejat de tanta vegetació, els camps de tarongers quan estan en flor, l'aroma i la bellesa dels fruits quan estan les taronges en la seva maduresa. La primera vegada que vas anar a la Murta, per quina raó va ser? Tenia curiositat, perquè sempre havia sentit parlar de la bellesa del paratge, de l'entorn de les ruïnes, i sóc addicta a la Murta i tot el que representa. S'ha reconstruït en la vostra època la Murta? No, el monestir es va construir en l'any 1356. És de gran bellesa, rodejat de vastes muntanyes i fèrtils terres. Hi ha un pont que es diu de Felip II. Antes anava més gent a visitar-la que ara? Pense que no, que és un lloc tan emblemàtic, tan interessant, que agrada a qualsevol època i a qualsevol edat. És un disfrute per als sentits. Creus que és molt important la Murta per Alzira? Sí, molt. És patrimoni cultural tan valuós que l'Ajuntament s'ha implicat tant en la seva conservació
que no escatima esforços per a seguir disfrutant, per a que tots siguin disfrutant el que li agrada la natura. Vostè pensa que té que visitar-lo més gent o que tenen que fer algun canvi? Aquesta pregunta no la tinc. Sé que moltíssima gent la visita, tant d'Alzira com d'altres llocs. Inclús excursions que van a la Murta, i és un lloc tan bonic que n'hi ha que visitar-lo, sí o sí. Bé, amb aquestes preguntes finalitzem l'entrevista. Què tal? T'agrada l'entrevista? M'ha encantat, perquè tot el que siguin temes culturals és el que més m'agrada, en el que més disfrute. Has estat a gust? Molt a gust. Per finalitzar, ens agradaria poder escoltar el seu treball. Realitzat a l'Escola d'Adults, li donem la paraula. Gràcies. El monestir de la Murta està en un clave meravellós, en la vall que porta el mateix nom, format per una congregació de monjos jerònims. Els monjos sempre buscaven llocs on tingueren tot el millor per a construir els seus monestirs, de gran bellesa, de fèrtils terres i vastes muntanyes. Era lloc ideal on tenien tot el que necessitaven per a viure la seva vida de fe i de retiro. Feien les seues verdures, tenien la seva almàssera on feien el seu oli, els seus animals de corral, les seues cavalleries. L'aigua que baixava de la muntanya era més del que podien necessitar. Rodejat per tot arreu d'horts de tarongers, fent una delícia per als visitants, en l'aroma de l'atzar i quan els fruits estaven madurs, un disfrute per a la vista, també. Per arribar al monestir hi ha un pont nomenat el pont de Felip II, que actualment encara està en ús. El pare Morera va ser el cronista oficial del monestir i la construcció data de l'any 1356. El claustre actualment no existeix. Constava de diverses capelles. Pel temps es van construir per a fer soterraments i mausoleus, arrimats als murs. En un angle, junt al claustre, s'alçava la Torre de les Palomes. Esta torre continua en peu. Amb raó es va dir que el monestir era l'Escorial de la Ribera. Hospederia de la Murta. S'arribava a ella a través de la porta principal del monestir, anexa al monestir, amb obres pictòriques molt importants, de pintors de l'època, una gran biblioteca amb llibres de religió i codis de l'època. En aquest monestir van buscar refugi personatges de gran rellevància històrica, polítics, reis, religiosos, personatges de la noblesa, etc. Tenim un gran patrimoni cultural i històric. La pena és haver-ho deixat abandonat. No haver conservat tota aquesta bellesa que envolta la vall de la Murta i especialment el monestir. Actualment és l'Ajuntament qui s'ocupa de tot el que refereix al manteniment de l'entorn, les visites guiades. Aquest estiu es va fer una escola d'estiu per a xiquets. Actualment està molt bonic i ben conservat tot l'entorn. Moltes gràcies de nou per acudir a l'entrevista, Vicent. Agrair també a Sara Fita, professora de projecte indisciplinari. Moltes gràcies i esperem que en una altra ocasió mos vegem. Encantada d'haver-vos ajudat.
Bon dia, venim a fer-li una entrevista sobre la muntanyeta presentada per Marc Perelló i Unai Peris per conèixer la seva opinió. Estem fent un projecte per a projecte interdisciplinari, una assignatura que reuneix un poc a totes les demés sobre llocs emblemàtics d'Alzira i fer entrevistes a les persones sobre aquests llocs. Tens fills? Sí, ne tinc dos, Pablo i Samuel, uno de 46 i un altre de 48. Com et diuen? Samuel i Pablo. Ah, a mi. Vale, perdó. A mi me diuen María Consuelo Gascón Canet. On vius? Pues visc així en Alzira, en el carrer Pintor Ricardo Fluixà. Vostè va néixer en Alzira? Sí, en l'Hospital de Santa Lucía. Però... espera, perdona, és que m'ha emocionat. No passa res. En l'Hospital de Santa Lucía, però va ser tancat, este hospital, en 1997. Quants anys té? Mira, no m'agrada dir l'edat, però una cosina meva que va néixer igual que jo un dia de 7 d'agost, pues sempre me dia, cosina, que és molt bonico complir anys, la meva cosina Mercè. Ella ja no està i no pot complir-ne, però vaig a dir-te, ho vaig néixer el 17 d'agost de 1951. Val, gràcies. Prefereixes que tratem de tu o de vostè? Com tu vulguis, Verónica. Val. Per què ha elegit aquest lloc emblemàtic? Bueno, és la pregunta número 1. Ah, sí, pues l'he elegit. M'encanta que ho hagi fet aquesta pregunta. Saps per què? Perquè és que jo he viscut molts anys en la muntanyeta i per això m'agrada que ho hagi fet la pregunta. Val. Ha notat algun canvi durant la seva vida en la muntanyeta? Pues sí que ha notat un canvi, sobretot l'augment de trànsit, perquè en aquell temps, quan jo vivia, els xiquets podien jugar al carrer, jugaven a futbol o a caniques, les xiquetes podien jugar a corda o al tello, era una vida diferent. Si és així, en què li va afectar a vostè? Pues mira, una cosa que te puc notar en quant a la muntanya és que n'hi havia una botiga que la gent anava a comprar. Se dia Pepe el Carbonero i Mari Carmen, la dona. Entonces allí anava tota la gent del barri a comprar perquè entonces no existia grandes superfícies com Mercadona, Carrefour. És un canvi. Vostè encara va a la muntanyeta? Ai, pues sí, perquè m'encanta el lloc, tinc un gosset, vaig a passejar a Heidi, també tinc una cosina que viu allí, que li diuen Toniquín, i tinc 3 amigues molt bones, que a una li diuen Vicenta Maiques, a l'altra li diuen Rosa Mari Calatayud i Maria Sayol, entonces puig a veure-les. Bé. Anava més abans o ara? Abans anava antes, perquè, ja te diré per què, perquè als peus de la muntanya n'hi ha una pedra que se diu l'Esbarahora i tots els xiquets d'Alzira pujaven a jugar i a esbarar-se per l'Esbarahora i ho passaven molt divertit. Com és un lloc en el que pots fer un munt de coses, a tu què és el que més t'agradava fer? Bueno, jo, com t'ha comentat antes, jo vivia primer en la calle Bonavista i després en el carrer Independència. El que més m'agrada en aquesta vida és, si puc ajudar a una persona, ajudar-la. En quant a plegar la Pantanal del 1982, en ma casa vaig arreplegar 25 persones perquè se refugiaren, perquè tots els alzirens pujaven a la muntanya. Era un lloc molt important. Vostè va a l'església? És el 6? Mira, la pregunta que m'has fet, sí que anava a la iglesia de Xucutiua, però després al fer-me major es començava a llegir la Bíblia i vas veure una diferència gran entre una religió i l'altra. El motiu era que la Iglesia Catòlica ensenya l'infern, la immortalitat de l'ànima, la Trinitat,
i coses que no diuen la Bíblia. I això és el motiu. També te puc citar un salmo que és el 83:18 que parla del nom de Déu. El nom de Déu la Iglesia Catòlica no l'ensenya. I el nom de Déu en la Bíblia està 7.000 vegades, que és Yahvé o Jehovà. Podeu llegir-la en qualsevol moment i informar-se. Val. Vostè anava, quan anava a l'església de xicoteta, era per temes religiosos o per a veure bodes i coses així? És la 8? Que jo en la... Perdó, li faig una altra pregunta. Vostè creu que és un lloc imprescindible si visites Alzira? Pues sí, perquè forma part de la nostra cultura. I a més de ser un barri molt segur, si el riu tornara a eixir, vull dir que forma part de la nostra cultura. És un barri molt segur i si el riu tornara a eixir no se passejaria per els carrers de la muntanyeta. Bueno, al llarg de la muntanyeta hi ha llocs, una espècie de pedres, que expliquen un poc la vida de Jesús. Vostè ho sabia? Sí, ho sabia, ho he vist diverses vegades. I m'agrada perquè trata del sofriment de Jesús, de quan va pujar al Calvari. De totes maneres, tota aquesta informació se pot trobar en la Bíblia, en els 4 evangelios, en Mateo, Marcos, Lucas o Juan. Explica realment la vida de Jesús. Vostè creu que és un bon lloc per anar en la família o amb els amics? Clar que sí. És un lloc per agudir per la natura que n'hi ha, per passejar en tranquil·litat. També l'altre dia vaig sentir en Alzira Ràdio que van a plantar-se en la muntanyeta 2.000 arbres. Se plantaran ara en el 2021. El que no vaig captar era la fetge, però sí, és un bon lloc. Bueno, abans d'acabar ens agradaria molt que llegirà la seva redacció. Ah, molt bé. La muntanya de San Salvador és el tema. Es un barrio de Alzira, a los pies de la montaña, y que se distingue cuando viajas en tren o en coche, a lo lejos, por su santuario, una iglesia que hay encima de la montaña y donde se puede ver toda Alzira. Alzira, qué ciudad tan bonita. Se la llama capital de la Ribera. Hay unos 50.000 habitantes, personas de toda raza y religión. Para mí, como testigo de Jehová y alcireña, y nacida aquí en Alzira, he vivido en La Graella, en el barrio de Santa María del Buen Aire. La montañeta del Salvador es uno de los mejores lugares de Alzira. Empezando por la calle principal, la calle Independencia. Al empezar la calle estaba la empresa Cartonaje Suñer y envasado de madejas de hilo. En su comienzo, don Luis Suñer se convirtió en un gran empresario, a tal grado que fue visitada la empresa en 1946 por el dictador Francisco Franco. En 1959 le fue otorgado el título de la empresa ejemplar y la visitó el ministro de Trabajo. En 1960 fue inaugurado un barrio que aún existe, la colonia de Ana Sánchez, o más bien conocido como las Casitas de Suñer, para los trabajadores de cartonajes. La empresa ya ha desaparecido y en su lugar hay una gran plaza de ocio para mayores y niños, todos en el barrio de la montaña. Los alcireños no olvidarán lo que don Luis Suñer hizo por Alzira. Por eso le pusieron una calle a su nombre, que es la avenida de don Luis Suñer. Y bueno, volviendo a la calle Independencia, encontramos un local donde había vacas, donde yo mandaba a mis niños a por la leche. Subiendo también
La leche era recién ordenada, no como la que compramos ahora. Subiendo hacia arriba encontramos un horno, el horno de Andrés Segura, famoso por los pastisés de moniato, que la gente de Alzira subía siempre por Navidad a comprarlos. Y enfrente del horno estaba la tienda de comestibles de Pepe el Carbonero y su mujer, Mari Carmen, donde podíamos comprar de todo y pagarlo cuando podíamos. No estaba ni Mercadona ni Carrefour. Ya la tienda ha desaparecido. Lo que aún existe es una guardería para niños para antes de que empiecen en la escuela. Y hablando de niños, nuestros hijos jugaban en las calles a fútbol o a canicas, sin peligro de los coches. Hablo de los años 60 a los 90. El barrio de la Montañeta era un lugar seguro para vivir, donde el río Júcar se ha desbordado tantas veces. Nunca sus aguas se han paseado por sus calles, ni siquiera en 1982, cuando se rompió la presa de Tous. Alzira se inundó 6 metros y la Montañeta fue un refugio para los alcireños. ¿Y qué más diré? En los años 50 y 60 fue un lugar de diversión, donde la gente subía a comerse la Pascua, la mona de chocolate, huevos, pepitos, saltar a la cuerda, jugar a pelota, estrenar zapatillas, que entonces era la moda, zapatillas pascueras que se llamaban. Ya los tiempos han cambiado, las familias ya no están tan unidas, ni se sube a las montañetas. Ahora se suelen reunir en los chalets que cada uno tiene, porque Alzira ha prosperado. Bueno, habría más cosas que contar, pero resumiendo diré que en Alzira la Montañeta de San Salvador és el mejor lugar para vivir. Moltíssimes gràcies per la seva participació. Espero que ens tornem a veure i que tornem a treballar junts. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, bonicos. Esperem hàgiu gaudit molt de les entrevistes als nostres majors. Per a nosaltres ha estat una experiència molt enriquidora. Projecte intergeneracional que ens ha aproximat a una Alzira més vivencial, més humana. Moltes gràcies per escoltar-nos i fins al proper programa. Adeu.